Hola, bon dia. Estem preparant... Sabeu quin dia és avui? 31 de desembre, no! Demà! Què passa per ahí? Què passa? Què fas? Que avui és el 31 de març i què celebrem? Pues, què anem a celebrar? Que és l'aniversari de Teresa! Teresa? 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 On estàs, Teresa? Aniversari feliç, aniversari feliç, que et desitja la banda. Aniversari feliç, Teresa! Aniversari feliç, aniversari feliç, et desitja la banda. Aniversari feliç. ¡Feliz aniversario, Teresa! Que no me oblidat, perquè la mami també me ho ha recordat, eh? Feliç aniversari. A veure, 8! 8 anys, en un dia tan especial com avui vas néixer, eh? De part de papi i de mami, ¡feliç aniversari, guapa!